Hi havia una vegada, prop d'una ciutat anomenada Silene, un estany tan gran que semblava un mar, i a l'estany s'hi amagava un drac feréstec i enorme que tenia amb l'ai al cor la gent de la contrada. Els habitants de Silene oferien cada dia 2 ovelles al drac perquè se les mengés i els deixés en pau. Però va passar el temps i el país sencer es va quedar sense ramats. Fou aleshores que els ciutadans d'aquella vila van decidir sortejar cada dia una persona per apaivagar la fam de la bèstia. La vila era tota tristesa i dolor. Un dia, malaurat, la desgràcia va caure damunt les espatlles del rei. La princesa, la seva única filla, també hauria de ser sacrificada. Ai, filla estimada, jo em pensava que viuries molts anys al meu costat i ara et duran a ser engolida per la bèstia. I què m'espera, doncs? Veure't devorada pel terrible drac. Tant de bo morís abans de perdre't. La donzella es va acomiadar del seu pare i de tots els súbdits i va sortir de la ciutat per complir el seu tràgic destí. El calendari de totes les cultures és ple de celebracions i de festes, de les quals desconeixem els orígens. A la celebració original s'hi van afegint al llarg del temps costums i tradicions que ens allunyen moltes vegades dels seus valors simbòlics i rituals originals. Sant Jordi és la festa del civisme i de la cultura, de l'amor i de la literatura. El nom del sant és present en algunes de les entitats i manifestacions culturals més importants del nostre país. El 23 d'abril, dia de Sant Jordi, regalem roses i llibres, però d'on prové aquest costum i quina relació té amb la llegenda que protagonitza l'emblemàtica figura del cavaller? Qui era Sant Jordi? Sant Jordi és fill de Capadòcia, de Mitilene. Allà hi va fluir unes grans comunitats de monjos a la vall de Goreme, i és on es troben algunes de les esglésies i imatges més importants del sant d'aquella època. El sant a dalt de cavall, gloriós, com a vencedor de la mort, com en l'esperança del ressuscitat, del Crist. Després el veiem, aquesta presència de Sant Jordi, impulsada pel lloc on es trobava el seu cos, el seu sepulcre, que és Lidda. És una ciutat, avui dia Lot, anomenada Lot, prop de Tel Aviv, a Palestina, de tal forma impactar que aquesta ciutat rebia el nom de Georgiopolis, la ciutat de Sant Jordi. Allà va ser un centre de peregrinacions extraordinàries, peregrinacions no solament cristianes. També els musulmans anaven al sepulcre de Sant Jordi perquè els hi venia de camí. Era el pas cap a la Meca. Sant Jordi serà considerat sant pels creients cristians i com a profeta dels musulmans. La vida de Sant Jordi està envoltada d'ombres. No se'n conserva l'acte del martiri i la poca informació que en tenim prové de Pasícrates, un contemporani del sant a qui, segons sembla, demanà que deixés constància de la seva mort. Conta la tradició que Sant Jordi fou un soldat romà nascut en una família cristiana a la Capadòcia, a la província romana de l'Àsia Menor, a l'actual Turquia. Sant Jordi va ascendir dins la milícia romana fins a guanyar-se aviat el reconeixement de la tropa i dels seus superiors. L'any 303, l'emperador romà Dioclecià publicà un edicte que obligava a tothom a venerar el déu Apol·lo. Sant Jordi manifestà públicament davant de l'emperador la seva fe cristiana i això el conduïa al martiri i a la mort. Era anomenat el Gran Màrtir per tal com, segons la llegenda, va ser jutjat per 70 reis i va patir martiri durant 7 anys llarguíssims, durant els quals sembla que va arribar a ressuscitar fins a 3 vegades. Podem dir que van ser les creuades, precisament, els que van descobrir a Sant Jordi amb aquell esplendor extraordinari que li donaven les esglésies orientals. Veure-lo a dalt de cavall, vestit amb la vestimenta guerrera, és a dir, de tribú romà, el van veure com el prototipus del que podia ser el bon cavaller.
i el porten a Europa, tots aquests països que han anat a la conquesta de Terra Santa, i molts són els pobles que el van proclamant com a patró del seu país. El veiem patró d'Anglaterra, patró de Portugal, patró d'Aragó, no cal dir de Catalunya, se'l fa patró de Grècia, el fa Etiòpia, el fa Rússia, el fa Lituània. És a dir, és un patronatge extensíssim i petits reines com podien ser la República de Gènova o la mateixa de Venècia, i ciutats immenses, el nombre de ciutats, que el van adoptant com a patró. A les nostres terres, el culte a Sant Jordi es manifesta ben aviat. Al segle XI, Oliba, bisbe de Vic i abat de Ripoll, li dedica un altar al monestir de Santa Maria. A Andorra, l'església preromànica de Sant Cerni de Nagol conté una representació del sant. El seu culte es va estenent arreu, des d'Osca fins a Alacant. No és, però, fins a l'època de màxim esplendor del regne catalano-aragonès que la devoció a Sant Jordi assoleix el seu grau més elevat. El vessant cavalleresc, cortesà i guerrer del sant el convertia en un referent ideal per als monarques i per als seus exèrcits. Sant Jordi, amb el pas del temps, és vist com el model de cavaller valent, lleial i virtuós, valador de donzelles, defensor de la pàtria contra els turcs i els sarraïns i combatent contra el drac mític, i així és com esdevé patró de cavalleria. Són múltiples les referències existents en la literatura medieval, i especialment en les novel·les cavalleresques com Curià le Güelfa i Tirant lo Blanc, on s'invoca la seva protecció. La gran veneració al cavaller Sant Jordi farà que tots els regnes de la corona catalano-aragonesa el proclamin patró. El regne d'Aragó el proclamà l'any 1096, el de València l'any 1343, el de Mallorca el 1407 i Catalunya el 1456. Però vet aquí que de sobte, tot just la princesa sortia de la ciutat per oferir-se al drac, aparegué damunt d'un cavall blanc el cavaller Sant Jordi. En veure la noia plorosa i compungida, se li apropa i li pregunta quina és la causa del seu plany. La donzella li contà la tragèdia i la imminència de la seva mort. En acabat, el cavaller li va dir: «No tinguis més por, donzella. Jo, en nom de Crist, t'ajudaré». Sant Jordi, en veure el monstre que s'apropa, d'una revolada, munta el seu cavall, s'asseny i s'encomana a Déu. Aleshores, amb la llança en l'aire, li enfonsa fins al cor i el deixa malferit i a un pas de la mort.